Gràcies, president. Primer de tot, felicitar-nos perquè celebri avui aquest plenari. No fem altra cosa que el que han fet ja 864 ajuntaments arreu de tot el país i esperem, com no pot ser d'altra manera, que el nostre ajuntament també s'hi sumi, per tant, prosperi aquesta moció, que en definitiva el que cerca és la plena sobirania del poble de Catalunya i això s'expressa a través de les votacions a les urnes el 9 de novembre. Mirin, avui jo crec que més que mai aquest ajuntament estarà a prop de la ciutadania. En altres casos no ho hem estat. Avui sí que ho estarem, més a prop que mai dels ciutadans i les ciutadanes dels tarragonins i de les tarragonines. Més del 75% dels ciutadans de Tarragona són favorables a la consulta i aquesta és una dada important. En realitat, el 75,5% dels habitants de tota la demarcació són favorables. El 73,4% també d'aquesta demarcació declaren que el tracte que rebem per part del govern de l'Estat no és satisfactori i no és just amb Catalunya. Miren, han votat a favor d'aquesta moció doncs el 91,23% dels ajuntaments d'arreu del país i això suposa en població més del 82% del territori del Principat. Més del 64% dels ciutadans i de les ciutadanes de Tarragona estan d'acord en que Catalunya es converteixi en un nou estat d'Europa. I última dada, el 89,1% dels ciutadans de Tarragona acceptarien el resultat d'un eventual referèndum, fos quin fos el resultat. I això és un exercici de maduresa i de màxima democràcia. De totes les dades exposades, probablement aquesta darrera és la més significativa, és la més important del moment en què vivim, la necessitat de poder decidir el nostre futur, el futur del nostre país, que està recolzada per un escrupolós respecte als principis democràtics. Sigui quin sigui el resultat, l'acceptarem, però per això ens han de deixar votar. I això és el que volem aconseguir amb l'aprovació d'aquesta moció. No ens pot imposar ningú un model polític caduc. Aquest model polític l'hem de decidir entre tots. Som al segle XXI i no pas al segle XVIII. El passat no ens lliga i la nostra generació té el dret de construir el seu propi futur. I sobre criteris de present, no sota criteris de passat. Mai el passat ens pot obligar a construir ni el present ni el futur. No ens pot lligar. L'aprovació d'avui d'aquesta moció de suport a la celebració de la consulta del 9 de novembre sobre el futur polític de Catalunya per part d'aquest plenari és una bona notícia, és una molt bona notícia, molt bona notícia. Per primer cop aquest plenari municipal de Tarragona és un reflex real de la nostra ciutat i de la voluntat de la nostra ciutadania, d'allò que volen, d'allò que expressen, dels anhels dels tarragonins i de les tarragonines. És evident que tots els que estem aquí hem estat triats democràticament, però saben què passa? Moltes vegades l'actualitat política va molt més ràpid, depassa en molt, canvia, avança molt més que el que correspon o té en compte els períodes electorals. En aquest moment, moltes vegades, amb les decisions que prenem en aquest Ajuntament, no estem al costat de les voluntats del poble, dels ciutadans i les ciutadanes de Tarragona. Avui sí que ho estarem, més a prop que mai, i d'això ens n'hem de felicitar. Crec que la ciutadania tarragonina té el dret de poder decidir el seu futur, com una ciutat plenament catalana. Miri, senyor alcalde, avui vostès assumen allò que el seu partit fa arreu de Catalunya, i els ho agraïm. Fan que prosperi aquesta moció, i evidentment que ens hem de felicitar. Vostès avui es pugen al carro del que han fet molts i molts ajuntaments com Sabadell, Badalona, Terrassa, Igualada, Vilafranca del Penedès, Olot, Figueres, Reus, Blanes i fins i tot Barcelona, ho han fet amb una fórmula una mica original, però també han tirat endavant. Entre molts d'altres ajuntaments on el PSC ha votat a favor o s'ha abstingut, de manera que han fet possible que prosperi aquesta moció. L'important, a banda dels tacticismes, deixant-los de banda, o de les declaracions més o menys afortunades que hagin pogut fer tots plegats, és que avui l'acord és possible. I ens en felicitem tots, sobretot la ciutadania. L'acord és possible. Aquí el que importa no és el senyor alcalde, ni jo mateixa, ni cap dels portaveus, ni cap dels regidors que estem aquí representats. El més important és que guanya, que parla, que decideix la societat civil tarragonina.
que ens heu demostrat amb escreix que som capaços de mobilitzar a milers i milers de ciutadans amb l'objectiu més democràtic, l'objectiu democràtic per excel·lència, que és poder votar. Sou vosaltres els que avui ens acompanyeu i molts altres arreu de la nostra ciutat, els importants. És a vosaltres que us hem de retre tots un homenatge i un agraïment. Tot i així, alcalde, he vull comunicar la meva satisfacció personal i també la del grup municipal que represento amb l'aprovació d'aquesta moció. Aquest és un procés on tothom hi ha de ser, on tothom és necessari, on totes les veus i totes les visions són necessàries. I el socialisme català és imprescindible en aquest procés, com ho ha estat en molts altres moments de la història de Catalunya. Tots, entre tots, i també amb el Partit Socialista de Catalunya, hem contribuït decididament i decisivament a l'aportació de la màxima democràcia en aquest el nostre petit gran país, que és Catalunya. Convergència i Unió fa molts anys que manifestem públicament que no som cap anomalia a Tarragona, que som Catalunya, que som catalans, que nosaltres també som cap i casal de Catalunya i que és impossible entendre Catalunya sense Tarragona i Tarragona sense Catalunya. I per això som i serem catalans, però sobretot som i serem allò que nosaltres vulguem decidir de ser. Tarragona avui parla alt, parla clar. Volem decidir, volem votar el 9 de novembre i volem fer-ho respectant totes les garanties democràtiques i amb la màxima participació possible. Volem votar i votarem. Ho estem fent bé, ho estem fent junts i per això ho farem possible. Moltes gràcies.